Hola, soc la Carme. A què fas tu en internet? Habitualment, me perdón. Sí, habitualment pues, faig ¿Preto? correus. ¿Preto? Carme? Ay. Ja estàs apretant, no et preocupis, vinga. A ver. Miro correus, envio correus i al Facebook i poca cosa més. Creus que internet és primer dret? És un dret. Un dret? Jo crec que sí. Tercera, per què ves un punt anomena? Tinc perquè l'ensenya molt bé per aprendre les coses d'internet i de fer a l'ordinador. ¿A cuánto a cambio la vida en internet? No sé si te lo digo bien. Llegeix la segona frase, ja veuràs que sí. Intenta-ho. A ver, ¿lo he dicho otra vez? Sí, ¿Con qué cambia la vida en internet? Yo lo digo en castellano porque no lo sé leer bien. Internet canvia la vida amb moltes coses bàsiques. Com quines? Com quines? Pues per poder-te, diguéssim, amb la gent, com se'n diu, poder-te comunicar més amb la gent. ¿Ya está? Ja està? Internet. Molt bé. Molt bé. Reto. Per apagar, li tornes a donar aquí. Molt bé. Ya está. Dóna-li.